Com estan? Benvinguts a l'edició nit del Comarca Informatiu a Televisió del Ripollès. Dediquem els pròxims 30 minuts a la informació de proximitat. Benvinguts. Últims plens del mandat en flaire de precampanya. Dimarts 25 d'abril del 2023. Titulars. L'oposició converteix el torn de pregs i preguntes de l'últim ple de Camprodon en un balanç de mandat. La gestió econòmica i la inauguració de Can Roig han estat els principals motius de disputa amb el govern. Les vivències de Josep Casals al Cambrot són el fil conductor del nou llibre del gombranès Joan Vigueres. El Cambrot, el darrer pagès del Cortal, ofereix una visió profunda de com es vivia pagès en el darrer segle. La Comissió de Festes de Ripoll ha publicat el programa de la Festa Major. Sota el lema Ballarem sota la pluja es proposen 5 dies plens d'activitats on destaca el retorn de la baixada d'andròmines o els concerts de nit. Bons resultats per l'Artística Ripoll i el Club Artístic a Sant Joan i Camprodon en el campionat territorial. El pavelló Avellaneda ha estat l'escenari de la competició on s'ha viscut un bon ambient. Ja és precampanya a l'Ajuntament de Camprodon i no només a l'Ajuntament de Camprodon, això també és veritat. El torn de pregs i preguntes del ple s'ha convertit en un debat sobre la gestió municipal en temes com la situació financera del consistori o el rol de govern i oposició en la rehabilitació de Can Roig, on no s'han posat d'acord. Camprodon tanca el mandat amb un plenari amb retrets per la situació econòmica i sobre l'edifici de Can Roig. El torn de pregs i preguntes de l'última sessió ordinària s'ha convertit en un balanç de mandat. Des de l'oposició creuen que s'ha ocultat el seu rol en la reobertura d'aquest edifici. Podíem haver explicat al poble que hem recuperat una nova entrada, però a la vegada també podíem haver explicat al poble que això ha estat perquè el govern i l'oposició han remat a la vegada. S'ha preferit posar la medalla, probablement per les dates en què estem, i s'ha defugit posar en valor el paper de l'oposició. Un extrem que el govern nega i, de fet, els acusa d'haver anat variant la seva postura des d'unes primeres votacions en contra o en forma d'abstenció que entenen que és la mostra del seu escepticisme amb l'actuació. Els plens donen ressò del que ha fet l'oposició, votar en contra en els primers punts de Can Roig, posar-s'hi en contra i després quan van veure que realment era una cosa positiva pel poble, després van anar canviant la seva postura com han anat fent en el transcurs del pas fins a arribar a aquest ple d'avui que s'ha aprovat una aprovació provisional que també l'han votat a favor. Per tant, jo entenc que és fer política, tots sabem que ve campanya electoral i ara toca despertar una mica l'os que estava amagat hivernant, s'ha de despertar d'alguna manera, però jo crec que no és la més correcta. D'altra banda, i mirant un cop l'edifici ja s'ha acabat des de l'exterior, assenyalen ara unes altres preocupacions. Els republicans les mostren perquè el consistori assegura que no té plans alternatius si a l'edifici no hi va l'ampliació del centre d'atenció primària. No s'ha comunicat el que està pagant ja des del dia 3 d'abril l'Ajuntament per Can Roig, són 135.000 euros l'any. I ara que la gent que està molt satisfeta, com tots ho estem, perquè s'hagi desencallat això, es plantegin quantes coses es poden fer amb 135.000 euros l'any. Guitart explica que tenen negociacions en diferents organismes per tal d'instal·lar-se a Can Roig i de fet es mostra optimista en que fins i tot s'aconsegueixi millorar el cost econòmic. Hem de buscar llogaters perquè això surti el més econòmic possible a l'Ajuntament, sempre tinguent en compte el que bé dius, que hi hagi plan A, plan B, plan C, fins al que toqui, però evidentment és feina d'aquesta legislatura, del pròxim govern que entri en el consistori, d'acabar d'omplir i fer créixer Can Roig. Cal destacar que estem parlant d'això, però qui ens diu que demà no estiguem parlant de que això pugui ser una realitat i que hi hagi un lloguer fins i tot més alt del que s'ha contractat. A Camprodon només queda ara, si no hi ha sorpreses, el ple de sorteig de meses i el que ha d'aprovar l'acte de la sessió ordinària d'aquest dilluns.
La Fira de les 40 Hores de Ripoll encara continua deixant alegries a la Vila Comtal. La recolteria de Ripoll ha rebut un premi consistent en una cortina d'aire després de ser el comerç guanyador del sorteig organitzat en el marc de la Fira Multisectorial. La Maria Raposo de la recuiteria Ripoll podrà instal·lar una cortina d'aire al seu establiment. Ja té a les seves mans aquest premi com a vencedora del concurs organitzat en el marc de la Fira de les 40 Hores de Ripoll, dirigit als comerços de la vila. Un obsequi que assegura li serà molt útil. Es mostra molt agraïda pel suport rebut per ser la guanyadora. Estic molt contenta, la veritat no pensava que tindria tant recolzament i els meus clients una passada, els agraeixo molt perquè m'han ajudat molt, amics també a part dels clients i bueno, gràcies a tots ells. I ara cara a l'estiu, que farà molta falta, ja ho farem servir i anirà superbé, segur. La cortina d'aire és gentilesa de l'empresa ripollesa Casals Ventilació i permetrà al comerç un major aïllament tèrmic. Està pensada per a establiments petits i mitjans com la recuiteria. Si tens calefacció que no se t'escapi cada vegada que obres la porta, quan tens aire condicionat, exactament el mateix. I, depèn quin clima, un pèl més càlid, pots tenir les portes obertes i mantens la temperatura interior. Per tant, al final és un estalvi d'energia molt important. Per l'Auier, que enguany es va encarregar de l'organització de l'anomenada Fira de Fires, és el colofó perfecte per una proposta firal que aquesta edició ha estat d'èxit. El llaç que acaba de reblar totes aquelles activitats que es van fer, sobretot a la Carpa Auier, moltes activitats durant la Fira de les 40 Hores, tot el suport que des de l'Auier es dona i des de la Unió de Botiguers es donen als comerciants, i em sembla que és una manera de tancar molt bé, gràcies a la generositat de Casals, que hem pogut fer aquest obsequi i que d'alguna manera tots els botiguers i comerciants que estan a la nostra associació que sàpiguen que sempre estem al seu costat i que sempre recolzem la seva activitat. A l'acte d'entrega també hi ha assistit la nova presidenta de Ripoll Comerç, Gemma Ortega. El vilatà de Gombrèn, Joan Vigueras, ha publicat El Cambrot, el darrer pagès del Cortal, un llibre que parla de la pagesia d'aquest municipi ripollès. Ho fa a partir del Cortal, un famós pagès de Gombrèn. És un retrat de la vida pagès de fa un segle. Joan Vigueras ha presentat el seu llibre sobre la pagesia de Gombrèn, que porta per títol El Cambrot, el darrer pagès del Cortal. Es tracta d'una obra que parla sobre els pagesos de la zona i, en concret, sobre en Josep Casals Vilalta, més conegut com en Cambrot. No és una biografia, però l'autor ha volgut centrar-se més en la vida d'aquest conegut pagès de Gombrèn, per, a partir d'aquí, parlar del conjunt de la pagesia i com ho feien per tirar endavant. Així ho explica Joan Vigueras. Em va venir la idea de poder parlar una mica d'ell, perquè ja feia anys que volia fer-ho, però ell era un home que era molt tímid i no volia. I bueno, a l'última hora ho he aconseguit. I he fet aquest llibre de cara al poble i perquè quedi per la hemeroteca del poble, perquè no hi ha res en qüestió de pagesia. Explico una mica la pagesia, com era antigament, de la manera que es llaurava, es treballava la terra, com es segava. Faig una explicació també del final, aquests 22 anys últims que s'ha recuperat la sega gràcies a molt jovent que hi ha per aquí i tot això és el que he pogut fer. El llibre de Joan Vigueras no és important només per a Gombrèn, sinó també per la resta de la comarca. Així ho manifesta Roser Vilardell, la directora del Museu Etnogràfic de Ripoll. Perquè ens oblidem a vegades que aquesta cultura popular, aquesta tradició, aquesta manera de fer, són història. I aquests llibres posen en valor totes aquestes coses. Pel museu és un manual, Vull dir, el farem servir perquè realment és un referent del territori, que no n'hi ha gaires, i el valorem en positiu. La Font de Xesc va acollir la presentació d'aquest llibre, aprofitant el marc de Sant Jordi per animar tothom qui vulgui aconseguir un exemplar. Joan Vigueras ha estat molts anys per escriure'l, però ara ja pot dir que El Cambrot, el darrer pagès del Cortal, ha sortit a la llum. I més protagonistes de proximitat en cultura feta a casa i des de casa. Parlem ara del músic camp de banolenc Jordi Ballesteros, que ha presentat el seu àlbum després de la pluja al cinema de Ribes. El treball prové de molts anys de feina i de trajectòria en el món de la música, sobretot acompanyant altres artistes. Després de la pluja és el primer treball en solitari de Jordi Ballesteros, que actua amb el nom artístic de Jordi Coma. Al llarg de molts anys de trajectòria en el món de la música i havent passat per tots els estils, des del jazz a la música tradicional passant pel pop, ha acompanyat a tot tipus de músics. Els temes que es van poder sentir són diverses cançons que Coma havia creat al llarg de la seva trajectòria i que ara han quedat plasmats en aquest Després de la pluja. El cicle d'una bebida vibrada després d'un amor.
posada en escena de l'espectacle va estar treballada i el concert va comptar amb diversos músics convidats, companys amb qui Jordi Coma ha treballat al llarg de la seva extensa trajectòria. L'escenografia va voler reivindicar també les pluges tan necessàries avui dia. El disc, després de la pluja, compta amb 9 temes i en el concert se'n van interpretar 13 en total per completar una posada en escena perfecta per l'estrena d'un treball d'un músic de gran trajectòria a la comarca. De seguida els expliquem tot el programa de la Festa Major de Ripoll, parlant de pluges. No marxin fins ara. Segona part del Comarca Informatiu. Com cada 11 de maig, Ripoll celebrarà l'onomàstica de Sant Eudald i viurà, com és tradició, la Festa Major, una celebració de la qual ja se'n coneixen tots els detalls. La Comissió de Festes ha fet públic el programa d'actes amb diverses novetats que repassem ara. La Festa Major de Ripoll està cada vegada més a prop i la Comi ja ha presentat el cartell amb totes les propostes i activitats d'aquest any. Del dimecres 10 de maig al diumenge 14, Ripoll tornarà a omplir tots els carrers de gresca amb motiu de la Festa Major de Sant Eudald, en honor al seu patró i pel gaudi de tots els seus vilatans. Dimecres a les 7 de la tarda, el pregó a la plaça de l'Ajuntament donarà per inaugurada la festivitat amb posterior espectacle dels Diables de Ripoll. A continuació, música i més música de tots els estils possibles. La Noche Quilombera encetaran les actuacions i els seguiran DJ Shakespeare i Casu. Dijous, toc festiu de campanes, ofici solemne de Sant Eudald, Ball dels Gegants i sardanes amb la cobla de la Principal de la Bisbal i espectacle infantil amb 75. A la tarda, festa Holi i ruta de la tapa i a la nit més música amb en Gangas, DJ Trapella i DJ Capde. Divendres el dia comença amb el campionat de botifarra i parxís, concert de l'aire, les anxovetes i gatzara. A la nit, DJ Paranoid, Boicot, Clareta en Fries, les que faltaven, Aitor Herrera, DJ Yoki i DJ Puigcande. Dissabte, la Festa Major continua amb una caminada popular pels que hagin aconseguit sortir victoriosos de les dues nits anteriors, després de flamingos i vermut electrònic amb Ritual Unión. Durant el dia, activitats esportives amb bàsquet, tir al plat i exhibició i posterior baixada d'andròmines. Després, acte a la Casa Cultural d'Andalusia i ballada doble de Festa Major amb les cobles de Montgrins i Mediterrània. Al vespre tornen les actuacions musicals amb Agüita con Sal i el sopar dels valents. A continuació, Peluques, de Basagas, P de Memo, P de Creixi, P de Vilà, Astrombers, DJ Rajobos i DJ Nef, DJ Giraldo i, per acabar, DJ Puigcande. L'últim dia de Festa Major comença amb una tirada de tir al plat, inflables per als més petits, una exhibició de taekwondo, vermut i el Gran Quinto de Sant Eudald. Entremig, la tornaboda amb arrossada de la Tieta Rosa, actuació de la companyia Els Mongrons, inici del passat de la dansa dels clavells i ballada de la dansa a la plaça de l'Ajuntament. I l'acte que culminarà la festivitat aquest 2023 és el Castell de Focs a càrrec de la pirotècnia a Estalella, a la Devesa del Pla. I mentre esperem la Festa Major hi ha propostes encara per fer a Ripoll, per exemple, en forma d'exposició. Els bonsais tornen a ser protagonistes amb una exposició que organitza cada any la Bonsai Associació Sant Joanina Ripoll, encarregada d'acostar aquestes plantes singulars a tots els públics. La proposta ha tornat a ser un èxit i els assistents han pogut endinsar-se en el món dels bonsais gràcies a aquests membres de l'associació.
L'Associació Sant Joanina Aficionada als Bonsais ha celebrat aquest cap de setmana la 9ª edició de la tradicional exposició dedicada a aquesta peculiar planta d'origen asiàtic. Els seus membres consideren que a Europa encara hi ha poc coneixement dels bonsais. Per aquest motiu organitzen la mostra, que compta amb desenes d'exemplars, i ells mateixos s'encarreguen de resoldre qualsevol dubte al públic visitant. Hi ha una sèrie diferent d'arbres, que alguns són arbres originaris del Japó, altres són autòctons, i hi ha una gran varietat. Oms, arços, tenim aquí sabines, que són de la zona de Teruel, tenim més arços, que aquests sí que són japonesos, i bueno, per aquí tenim una mica de tot. Hi ha diverses maneres d'adquirir un bonsai per a tots els gustos i depenent de la dedicació que se'n vulgui fer. Inclús n'hi ha de tan especials que superen amb escreix el cost de la resta de varietats. És una planteta petita i et vaig fent el bonsai. I després l'altre el pots comprar ja mig fet o el pots comprar ja un arbre maco. Depèn de... Bueno, però els grossos valen molts cèntims, els macos. Hi ha aquell arbre d'allà, aquest d'aquí, doncs, per exemple, aquest arbre val més que tots els altres junts de tota l'exposició. El dels bonsais és un món molt extens i encara hi ha molt per descobrir. El que pensa la majoria de gent és que prové del Japó, però prové de la Xina. El que després la cultura japonesa ho va adoptar això i ho va millorar, o sigui, amb altres tècniques i millorant l'afició aquesta del bonsai. La 9ª edició de l'exposició, que es fa cada any a Ripoll, ha tornat a ser tot un èxit. Obrim els esports ara al Comarca Informatiu. El pavelló de l'Avellaneda de Ripoll ha acollit la tercera fase del Campionat Territorial de Gimnàstica Artística de Girona. L'Artística de Ripoll i el Club Gimnàstica de Sant Joan i Camprodon van participar-hi i van fer-ho amb bons resultats. L'Escola de Gimnàstica Artística de Ripoll i el Club Gimnàstica Sant Joan i Camprodon van participar a la tercera fase del Campionat Territorial de Gimnàstica Artística, que es va celebrar al pavelló de l'Avellaneda de Ripoll. Pel que fa a les ripolleses, cal destacar la gran actuació de les infantils i les alevins, ja que en ambdues categories van aconseguir quedar primeres en equips. A més, Carla Hernández i Aina Terrades també van assolir la primera posició en l'apartat individual. Per tot això, l'entrenadora de l'Escola de Gimnàstica Artística de Ripoll es mostrava satisfeta. Les gimnastes nostres l'han fet molt bé, han anat molt bé, molt estirades, han participat supercontentes i nosaltres sempre diem que el millor és que estiguin contentes con elles mateixes, del seu resultat personal. Doncs la temporada magnífica i meravellosa, perquè estem molt contentes de que les nenes cada vegada guanyen més premis i que participen totes tenen ganes de fer competició i, en definitiva, passar-s'ho bé i conèixer noves nenes. El Club Gimnàstica Sant Joan i Camprodon també va assolir bons resultats i el seu entrenador, Pol Martínez, feia bon balanç de la jornada al pavelló de l'Avellaneda. A veure, en general estem bastant contents, perquè, per exemple, en els entrenos ja s'apropa el fi de curs, venen de Setmana Santa, estaven algunes una mica esverades i tal, però avui realment s'han concentrat, agafen l'ambient i s'hi posen en el paper, llavors ha sortit bastant bé. Doncs mira, bé, la veritat és que l'evolució ha anat cap a pujada. Vam començar fluixets, perquè sobretot el Nadal va ser una pausa força llarga, i vam començar i cada cop ha anat millor, han anat agafant ritme també. Clar, ara, per exemple, acaben de competir nenes molt menudes. Són nenes que no tenen experiència o que són les primeres competicions de la seva vida. Els dos equips de gimnàstica artística de la comarca del Ripollès afronten el final de temporada amb les ganes i la il·lusió intactes. L'únic equip federat de bàsquet de la FEC Vall del Ter ha acabat la primera part de la Lliga guanyant tots i cada un dels 20 partits que ha disputat. L'entrenador i les jugadores de l'equip infantil ja pensen a fer
un salt a una categoria millor de cara al pròxim curs. L'equip infantil de bàsquet de la FEC Vall del Ter s'ha estrenat a les competicions federades guanyant la fase regular. Ho ha fet amb unes xifres insuperables, ja que dels 20 partits en joc els ha guanyat tots. Entrenadors i jugadores tenen clar quins són els motius de l'èxit. Fan cas, que costa a aquesta edat que facin cas, i que també costa una mica que facin cas, però... I res, en general crec que ens ha anat molt bé la temporada, també poder estem en una lliga que nosaltres podríem estar una mica més amunt, crec, però bueno, ja hem tingut algun partit complicat, però la majoria bastant bé. Primer de tot un entrenador que la veritat ens està ajudant força, ens dona confiança i sobretot el suport que tenim amb l'equip, que tenim bones amistats. Exacte, això de poder ser un equip molt unit ens ha ajudat a guanyar molts partits. El nivell aconseguit enguany obre la porta a plantejar-se fer un salt a una categoria superior. L'entrenador creu que l'any que ve encara caldrà veure com s'evoluciona, mentre que les jugadores tenen ganes de fer el canvi per tal d'ampliar les seves aptituds i perquè senten que és amb els rivals difícils quan creixen i milloren. Que hi haurà nenes que potser trauran 2 anys a les més petites i serà una diferència molt gran. I clar, també costa una mica i estem acabant de decidir si farem B o farem A. El més probable és que fem B, mirem allà com són els resultats i si torna a ser com aquest any, doncs pujaríem a l'A, perquè després ja tindríem la gent, totes serien cadets, unes de primer any i les altres de segon. Hem de fet el mateix, està bé, algun partit sí que l'hem tingut emocionant, però agrairíem que ens pugessin una categoria. Sí, ja que de fet quan tens partits així més complicats és quan aprens més. Després d'aquesta victòria han quedat enquadrades en un altre grup, a la fase final de la Lliga. El debut el 13 de maig contra la Vall d'en Bas. Doncs seguirem la pista tot aquest talent en el món del bàsquet. Nosaltres anem acabant. És el moment de recapitular el més destacat del dia a l'informatiu. L'oposició converteix el torn de pregs i preguntes de l'últim ple de Camprodon en un balanç de mandat. La gestió econòmica i la inauguració de Can Roig han estat els principals motius de disputa amb el govern. Les vivències de Josep Casals al Cambrot són el fil conductor del nou llibre del gombranès Joan Vigueres. El Cambrot, el darrer pagès del Cortal, ofereix una visió profunda de com es vivia pagès en el darrer segle. La Comissió de Festes de Ripoll ha publicat el programa de la Festa Major. Sota el lema Ballarem sota la pluja es proposen 5 dies plens d'activitats on destaca el retorn de la baixada d'andròmines o els concerts de nit. Bons resultats per l'Artística Ripoll i el Club Artística Sant Joan i Camprodon en el campionat territorial. El pavelló Avellaneda ha estat l'escenari de la competició on s'ha viscut un bon ambient. Obrim ara el focus de la informació. Després del temps, el dia Comarques de Girona i després l'actual Esports. I ja saben que després, a 2:15, un nou capítol de l'interessant programa que els estem oferint Terra de Pa, repassant tots els detalls, tots els ingredients d'aquest producte. Nosaltres tornem demà a les 2 en l'edició migdia del Comarca Informatiu amb la Judit Espert. Bona nit.